Bon dia a tothom, penya! Estem amb el col·lega, el Víctor. Fa molt de vent, així que no garantitzo que tingueu un so guai. Mireu on estem. Vale, penya, em poso aquí dins del cotxe per explicar-vos una mica què farem avui. Què farem avui? Caminar, encara no sabem per on, però... Estem buscant l'inici del camí, que no el trobem. Però, bueno, perquè ho sapigueu, estem al Pirineu, ens proposem anar a fer un pic i anar a dinar allà dalt, si tot va bé. Si tot va bé. Però, bueno, l'actitud la tenim, sí o no, Víctor? Sí, a tope. Bueno, ho tenim tot llest, anem cap a dalt. Uf. A veure què tal. Vale. Crec que ara sí, que estem al lloc ideal per començar. Així que som-hi! Què farem, Víctor? Estem aquí, Vale? pujarem tot aquí fins al refugi d'Ull-de-Ter, Ull de Ter. després fins al refugi antic d'Ull-de-Ter, o podem tirar per aquí, Coll de la Marrana. Coll de la Marrana ahir cap a... La Marrana. Bastiments! Fa molta calor, o sigui, ens hem abrigat moltíssim, però toca desabrigar. Molta calor. Ara millor. Feia molt temps que no venia al Pirineu. Estic encantat de seguir. Que bé! Bueno, i amb unes poques passes ja tenim aquí el refugi. Ostres, ara no el veig. Bueno, jo la veritat és que estic flipant perquè... Per què, Víctor? Perquè es veu el mar. Es veu el mar. Uah, és que és molt heavy, eh? Com es pot veure el mar des d'aquí? Carai, tu sí que estem amunt! Anem cap allà i després cap allà. Bueno, avui tenim tecnologia punta per part del Víctor i amb aquesta pedazo d'aplicació. Com es diu aquest? Gra de fajol. Gra de fajol. Què més? Aquell com es diu? Pic de bastiments. Què més? Allò és el Pic de la Dona, bueno, i tots aquests. Mare meva. Increïble. Pic Lens.
Víctor, què t'ha passat? Ben, tio, estic aquí recordant-me de pet. Va molt bé. Bueno, aquí no es nota, En principi hem de pujar allà dalt. Anem a posar-nos el paravent i valorarem opcions. Però és molt heavy. Anem a provar, a veure què tal està el panorama. Aquest vent fred és terrible. Som-hi! Avortem la missió perquè fa molt vent, ara s'ha tapat. No podem, és impossible. Bueno, penya, ja estem a baix. Bueno, a baix no, estem a l'altre costat del coll. Vale, i aquí no hi ha vent, estem protegits. Perquè es feu una idea, estàvem just allà, en aquest replà d'aquí. Tot això d'aquí és el coll de la Marrana. Vale, i estàvem just allà. I l'objectiu era pujar aquí dalt, al pic de Bastiments, però impossible. Una locura. Així que res, penya! Missió fallida, però ens han regalat aquestes pistaques. El Víctor està fent un riuet i té pinta de que ens farem el dinar. Sí, senyor! Què tenim avui per dinar? Pajaritas, lazos, vegetales, vegetais. Sí! Truita! Entom, això! Oh! I com ja sabeu, prepararem la pasta amb el jet boil. Essa! Oh, està caient aigua, tio. Aigua? Com que aigua? Està plovent? Oh, està plovent. Sí, va? Està caient una mica d'aigua. Bueno, mira, va així. Bueno, ja tenim aquí preparant l'aigua i aquí estem observant el Bastiments que no hem pogut pujar. Quina ràbia. Anem a tapar aquest tros d'aquí que passa una mica l'aire. Ara, ara! Ara sí. Pues ja està. Perquè ho sapigueu, el Víctor és xef. Ara. Un llacet. Tenim molta gana. M'he deixat els coberts. M'ha hagut d'agafar un d'aquests. Preparats per jalar. Víctor, què tal aquesta truita? Tio, la veritat que no vull fer propaganda, però... Està brutal, no la farem, però està brutal. És que a la muntanya tot està bo, tio. Ja fa pinta que ho estàs gaudint, No, sí, però menjar truites pitjors, tio. Anem a provar-la, doncs. A veure què tal. Buah. Està sucosa, tio, Sí, està sí, crua. està crua per dins. Brutal, no tinc paraules. Això ja està, Porten 9 minuts i quasi 10. Vaig a provar els macarrons, que ja estan. Els llacets. Anem a posar-los una mica de tomàquet. Tu ets el xef. A la vostra salut. Que bo. Crema, Quin lloc, tio, un dinar. Estic content d'estar aquí amb tu. Espera. Ara sí, tio. Ens ha cremat una miqueta, però bueno, no passa res. Anem a fer una altra ronda de pasta. Està plovent una mica i ens entra de cara, així que he protegit la motxilla. Fa bastant fred, fa vent, tenim les mans glaçades. Sí, que si aneu a la muntanya, abrigueu-vos, Oh yes. Està plovent, gent. Tan bon punt acabem de jalar. Què fem? Va baix.
Directes. Ja hem plegat tot el campamento de dinar. Deixeu les coses netes, tal com us les heu trobat. Ens n'anem cap al cotxe. Vamos! Bueno, una mica de berenar. Hola! Bueno, penya, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat el vídeo. Gràcies. Podeu subscriure en el meu canal. Podeu deixar comentaris aquí sota. Gràcies, Víctor. Adéu, company. I ens veiem al proper vídeo. Oh, yes. Oh, yes.